Bon dia des de la Torre de l'Escardó, un dels últims molins de vent que queden a Vilanova i la Geltrú, tot un vestigi d'altres èpoques. D'on venen els molins de vent? Doncs venen de l'oportunitat d'aprofitar l'energia del vent per transformar-la en força mecànica i per moldre gra, olives, el que fos. Però d'on ve la paraula? Doncs molí, igual que moldre, venen de llatí, de molinum, molere, però venen d'una arrel més antiga indoeuropea, que era mel. I mel volia dir moldre, precisament. I aquesta arrel mel ens va passar, evidentment, a molí, a moldre, però també va passar a mall, és a dir, aquells martells que es feien servir per picar, i d'aquí també a maleable, és a dir, quan una peça de ferro la piques amb el mall i li canvies la forma, vol dir que el ferro és un material que és maleable, no? I també, canviant la vocal, ens ha passat a un dels grans que es podien moldre aquí, que era el mill o millet, que podies passar-lo per la mola, no? I en anglès també hi ha una paraula interessant, que és meal, que vol dir menjar, que també prové d'aquí. De fet, meal també vol dir farina extreta d'aquests grans, tot i que habitualment es diu flour. Aquí veieu les escales que pugen a dalt del molí, tot i que ara ja no hi ha res, i se suposa que aquí a terra, on ara hi ha herbes, devia haver-hi les dues peces de pedra, les dues rodes. Em podeu seguir a Responsabilitat Global. Gràcies!